Posem-nos en la pell d'un pastor en una època en la qual encara no sabien comptar. Com penseu que s'organitzaven perquè en acabar la seva jornada tornessin a la mateixa quantitat d'animals amb els quals havien sortit? Segur que se'ns ocorren múltiples solucions, entre les quals apareixeria la d'assignar a cada animal un objecte o marca que faríem a l'inici i comprovaríem al final. Té lògica pensar que fossin els nombres naturals els primers que van aparèixer, però per a algunes situacions quotidianes no serveixen del tot i apareixen els nombres enters i amb ells dos nous conceptes, els números negatius i el nombre 0. Ara reflexiona en tot això. Quina temperatura penseu que farà a la nit en el Pol Nord? Quants anys han passat des de que es va inventar el papir al 5.000 abans de Crist? Així doncs, els nombres enters ens ajudaran a donar solució a una gran quantitat de problemes per als quals no trobàvem resposta.